Bon dia a tots i a totes. Benvingut al darrer ple ordinari de l'any 2018. I si no hi ha cap qüestió prèvia, donaríem la paraula a la senyora secretària perquè faci lectura de l'ordre del dia. Bon dia. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió del ple corresponent al dia 27 de novembre del 2018. Molt bé, si no hi ha cap qüestió sobre l'acte, la donaríem per aprovada. Donem per aprovat l'acte. La part resolutòria de la Comissió Permanent de Presidència, d'Alcaldia Presidència, donar compte del decret de l'Alcaldia 8.888, de 4 de desembre, relatiu a la composició nominal de les comissions del ple, les comissions permanents, la Comissió Especial de Comptes i la Comissió de Competències Delegades del ple. El punt 2 és donar compte del decret de l'Alcaldia 8.899, de 4 de desembre, relatiu a la modificació de la composició nominal de la Comissió de Suggeriments i Reclamacions determinada actualment pels decrets 434-43-2018 i 1570-2018. El punt 3 és donar compte del decret de l'Alcaldia 8.892, de 4 de desembre, de modificació dels representants d'alguns polítics municipals al plenari del Consell Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament, determinat per decret 6.804 de 2015 i posterior modificació del decret 4.278-2016. El punt número 4 és donar compte de l'informe de l'Alcaldia previst a l'article 104 bis de la llei 785 de 2 d'abril regulador de les bases de règim local relatiu al personal eventual d'aquesta corporació la situació al quart trimestre de 2018. L'Hisenda i Serveis Centrals, el punt 5, és una correlativa al reconeixement de la compatibilitat sol·licitada pel funcionari interí IUR per exercir activitat privada. El punt 6 és la correlativa a l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per l'exercici 2019. El punt número 7 és la correlativa a l'aprovació inicial del pressupost general per l'exercici 2019 i de la plantilla del personal al servei de l'Ajuntament. I el punt 8 és l'acord per a l'aprovació del terrefós de la modificació del Pla General Metropolità per a la regulació de les condicions d'emplaçament dels habitatges d'ús turístic i dels establiments destinats a allotjament temporal al municipi de l'Hospitalet de Llobregat. Molt bé, doncs farem... Sí, el senyor Manuel Brinquis. Gràcies, senyora alcaldessa. Breument faré una exposició dels punts referents a la proposta d'aprovació inicial del pressupost per l'exercici 2019. Avui portem a la seva aprovació un pressupost de 247,9 milions d'euros, dels quals el 68% de la despesa s'assignen a actuacions prioritàries del Pla d'Actuació Municipal destinades a la reactivació econòmica i l'ocupació, les polítiques d'inclusió social, educatives, culturals i ambientals i apostant per la convivència i la participació. Presentem un pressupost en un context d'incertesa perquè no s'ha aprovat encara la Llei General de Pressupostos que determina la capacitat de creixement interanual del nostre pressupost, l'increment de retribucions del nostre personal i l'aportació de l'Estat per l'exercici 2019. I, per tant, hem hagut de fer estimacions i previsions en aquests tres àmbits. Aquest quart pressupost de mandat l'elaborem encara en el context del programa d'estabilitat 2017-2020 del Govern d'Espanya a Brussel·les i, per tant, encara està molt condicionat per la necessitat de controlar el dèficit de les administracions públiques. Recordem que l'Administració General de l'Estat ha vingut ajustant el seu dèficit gràcies al superàvit de les corporacions locals. Per tant, el nostre esforç en termes de despesa no es veu recompensat després ni en majors ingressos ni en flexibilització dels criteris de control, sinó que serveix perquè altres administracions compleixin amb les obligacions de tots. Des de l'aprovació de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, per poder mantenir el compromís amb els drets socials, aquest govern ha d'augmentar la pressió fiscal. No podem tenir un ratio d'endeutament per sobre del 75% i hem de tancar els comptes amb un superàvit i estalvi net positiu. Pel que fa a les aportacions previstes de l'Estat, les hem fet sota criteris de prudència i a l'espera del que pugui fixar la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat. En total hem previst una aportació de 78,8 milions d'euros. Pel que fa a les aportacions de la Generalitat, hem de començar dient que el deute reconegut pendent de pagament per part de la Generalitat puja a dates d'avui a 1,9 milions d'euros. Malgrat això, es preveu una aportació global de la Generalitat d'11 milions d'euros, incloent les partides i les sentències favorables que ha estat reconeguda en cassació i estem a l'espera de la seva admissió o no a tràmit. Estem parlant de les escoles bressol. La Diputació de Barcelona preveu que es mantinguin les seves aportacions tant en l'àmbit dels serveis socials bàsics, la teleassistència i les escoles bressol. Són 2,8 milions d'euros.
I amb aquests antecedents presentem una proposta de pressupost que incrementa els ingressos propis derivat del creixement econòmic, baixa la pressió fiscal al terme municipal i permet mantenir les polítiques públiques locals assegurant la prestació dels serveis públics. El pressupost municipal de 247,9 milions d'euros es redueix en 2,5 milions d'euros respecte a l'any anterior, fruit del menor volum d'inversions, que són aquest any 9 milions d'euros, sent un any de tancament de mandat, encara que hi ha hagut un augment de la despesa corrent que creix en 10,2 milions d'euros. Per tant, s'amplien serveis públics i les inversions de 9 milions d'euros contemplades a la realitat del 2019 del Pla d'Inversions Municipals, finançades amb aportacions de la Diputació, de l'Àrea Metropolitana i amb una operació d'endeutament. Anem ara a l'estructura d'ingressos. En termes generals, direm que la base fiscal més important del nostre municipi són els ingressos propis, els que recaptem entre els ciutadans i ciutadanes de l'Hospitalet. Són el 59% i d'aquest el més important és l'IBI, que representa el 51,25%. L'IBI per aquest any, 2019, es redueix un 1,5% i no es proposa revisió de la valoració catastral. Per tant, complim amb el compromís de rebaixar l'IBI un 2% en el mandat. L'Ajuntament amplia i millora les mesures de tarifació social i ambientals marcades en els exercicis anteriors, continuant apostant per les polítiques fiscals redistributives. Les taxes congelen les tarifes i milloren determinades bonificacions i reduccions. Es redueix significativament, prop del 50%, la taxa d'elaboració dels informes d'arrelament social, reagrupament i permís de residència per la simplificació i informatització dels processos administratius. Pel que fa als preus públics, es mantenen majoritàriament congelades les tarifes, amb l'excepció dels preus públics de serveis esportius que s'incrementen un 2% de mitjana, amb l'objectiu d'assolir progressivament una major cobertura financera del cost del servei. Es mantenen les bonificacions de l'IBI de les vivendes de protecció oficial i les famílies nombroses vinculades a l'activitat cultural i les indústries d'atracció econòmica vinculades a l'activitat cultural i les indústries creatives per l'IBI, l'IAE i l'ICIO. I s'amplia la tarifació verda en l'impost de vehicles i les tarifes dels aparcaments per als vehicles híbrids i sense emissions. En total, aquestes bonificacions suposen més de 5,2 milions d'euros. I finalment, amb la voluntat de poder incloure un tractament de progressivitat de l'IBI en aquells col·lectius que no es permet la llei tributària, és a dir, famílies monoparentals, famílies nombroses, famílies nombroses, es manté el règim d'ajuts a les persones amb escassa capacitat econòmica per fer front al pagament de l'IBI de l'habitatge habitual en la mateixa dotació econòmica de 2018 i amb el compromís d'augmentar la partida si es quedés en algun pendent de ser concedit per esgotament de crèdit. Són 210.000 euros. Per acabar doncs, amb la presentació dels ingressos, el que podem destacar per a l'any 2019 és que augmentem els ingressos propis amb recorregut de l'ICIO i la plusvàlua, que són impostos econòmics, i reduint la pressió fiscal sobre les famílies. I vull recordar que el nostre municipi, tant en pressió fiscal com en esforç fiscal, està en el 6è de la cua dels municipis de més de 200.000 habitants d'Espanya i entre els 3 darrers dels municipis més grans de Catalunya. Millorem i ampliem la progressivitat fiscal i la tarifació verda, avancem en polítiques fiscals redistributives, incentivem fiscalment i protegim noves activitats culturals, històriques i artístiques i ens sensibilitzem amb els col·lectius més desfavorits amb les bonificacions i ajuts per l'IBI. Anem ara a l'estructura de la despesa. Dels 247,9 milions d'euros del pressupost de despesa, el capítol 1, les despeses de personal, suposen 87,3 milions d'euros, un 35% del total del pressupost. Per l'any 2019, els increments són la reserva d'un augment de retribucions del 2,75%. Si entrem a analitzar els principals destins de la despesa municipal, podem dir que el 68% dels recursos municipals, 168 milions d'euros, es destinaran al benestar comunitari, a la prestació de serveis a les persones i al desenvolupament econòmic i foment de l'ocupació, el 25% a deute públic, el 7% a serveis de caràcter general. D'aquestes magnituds, m'agradaria destacar on estan els principals increments del pressupost. En benestar comunitari i medi ambient, 977.000 euros, en el pla de neteja viària, el manteniment de l'espai verd i sobretot va destinat a l'actualització dels convenis col·lectius dels treballadors i treballadores. En habitatge i urbanisme, 355.000 euros, destaca l'augment de recursos per serveis vinculats a l'increment de l'habitatge social, per les obres de manteniment d'edificis per motius de seguretat, mitjançant execucions subsidiàries i per la major despesa destinada al manteniment d'instal·lacions de les vies públiques, escales mecàniques i ascensors. En seguretat, convivència i civisme, mobilitat ciutadana, 390.000 euros. Van destinats a la renovació de la uniformitat de la Guàrdia Urbana, a l'ampliació del servei municipal d'ambulància,
a la prestació de serveis preventius per part de la Creu Roja en actes a la via pública, al servei de transport per a les persones amb discapacitat i al servei de retirada de vehicles de la via pública. En serveis socials, promoció social, igualtat i LGTBI, 1,3 milions d'euros. Més recursos als convenis amb entitats del tercer sector per millorar la qualitat de vida dels col·lectius més vulnerables, atenció a la dependència, prevenció de la pobresa infantil, desenvolupament comunitari, cooperació i altres projectes socials, increment de dotacions per als serveis de teleassistència, supervisió d'equips dels serveis socials i major despesa destinada a campanyes de sensibilització contra la violència de gènere. Serveis a les persones, 2,2 milions d'euros. Van destinats a salut pública, educació, cultura, joventut i esport, on destaquem l'impacte del canvi del model de gestió indirecta a directa del poliesportiu Hospitalet Nord i l'adequació per l'ús públic de la pista de poliesportiva del Torres i Bages. A cultura, destacar la major despesa que es destina a activitats culturals de la ciutat i als districtes. A l'educació, més recursos pels programes de formació i inserció al món laboral i el programa de serveis de conversa en llengua anglesa que fem a les escoles de la ciutat i amb la consolidació dels tàndems a més escoles de la ciutat. A desenvolupament econòmic, 260.000 euros que van destinats a comerç, mercats i protecció dels consumidors, desenvolupament i foment del turisme i desenvolupament empresarial i innovació social. En la relació amb els ciutadans, 750.000 euros que van destinats a participació ciutadana, transparència i govern obert, comunicació i xarxes socials, atenció als ciutadans, la defensa de la ciutadania i la millora de l'organització municipal i implantació de l'administració electrònica. En el manteniment dels serveis generals de l'Ajuntament, 300.000 euros, dels quals caldria destacar l'ampliació del contracte de neteja derivat de les millores laborals del nou conveni del sector, la realització de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament, la RLT, per els processos electorals, per la gestió del patrimoni i pel servei de recaptació de tributs d'entitats col·laboradores. En total, un increment dels capítols 1, 2 i 4 de 10,2 milions d'euros. I d'altra banda, la dotació de l'anualitat 2018 del Pla d'Inversions Municipals, que ascendeix a 9 milions d'euros, posant en marxa la construcció de nous equipaments per la gent gran, equipaments esportius, amb una millora global de l'espai públic, mitjançant partides de pavimentació, enllumenat i voreres, ampliant dotacions per millorar les escoles, els edificis culturals i els edificis de serveis socials. Per concloure, podem dir que és un pressupost que redueix la pressió fiscal sobre la ciutadania, que avança en l'aplicació de les polítiques fiscals de redistribució amb la millora i ampliació de criteris de tarifació social i ambiental, que compromet el 68% del pressupost en serveis públics, drets dels ciutadans, amb especial cura amb els col·lectius més desfavorits i millorant l'espai públic i la convivència, que aposta per polítiques de cohesió social, de vivenda social, de seguretat i convivència i de suport a les persones, que garanteix unes finances municipals sanejades i sostenibles per assegurar la prestació de serveis públics universals i de qualitat. Aquest pressupost recull les propostes de tots els departaments de l'Ajuntament, les necessitats que ens han fet arribar als consells de districte i també els acords i compromisos que els grups polítics i el govern han pres durant aquest 2018 i que hem recollit amb la voluntat de construir un pressupost de suma de voluntats per fer una ciutat millor per als nostres veïns i veïnes. Per tot l'anterior, sol·licito el vot favorable a una abstenció raonada dels partits polítics que conformen aquest hemicicle amb la voluntat de sumar propostes per millorar-lo durant la seva execució. Agrair per últim als departaments de l'Ajuntament i el seu esforç i treball per presentar un projecte de pressupost com el que ara sotmetem a votació i especialment als companys i companyes del Servei de Programació i Pressupostos que com cada any s'han esforçat per complir les exigències del tràmit d'aquest expedient de pressupostos. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Si no hi ha cap intervenció prèvia, passem al posicionament dels grups i del regidor, senyor Rafa Jiménez. Sí, gràcies, alcaldessa. Bon dia a tothom. Bueno, primero y antes de empezar, quisiera mostrar mi rechazo a las movilizaciones que se están realizando hoy en señal de protesta por el Consejo de Ministros que va a efectuarse en Barcelona. Que el Consejo de Ministros se desplace a otras ciudades de España debería entenderse como parte de la normalidad democrática. Desde aquí, pedir al Gobierno de la Generalitat responsabilidad institucional y respeto hacia unas instituciones que son de todos. Una vez dicho esto, me doy por enterado de los puntos 1, 2, 3 y 4 y votaré a favor del 5, 6, 7 y 8. Respecto al punto número 7, el del presupuesto, ya ha explicado ampliamente el teniente de alcalde cómo se desarrolla, pero sí que me gustaría hacer o destacar un dato. El dato es la escasa aportación por parte de la Generalitat a los ingresos de nuestro ayuntamiento.
Tengan en cuenta que de los casi 248 millones presupuestados, la Generalitat aporta solo el 4,7%, es decir, 11,65 millones sobre un presupuesto de 248. 11,65 millones. ¿Y por qué quiero destacar esto? Porque cuando uno escucha hablar a ciertos sectores de la garantía de los derechos mientras se demoniza la Constitución y se le echa culpa a otras administraciones superiores, hay que entender que la Generalitat tiene una deuda con nuestra ciudad. Nuestro municipio ha tenido que asumir, ya de forma histórica, innumerables competencias que son exclusivas de la Generalitat. Hemos tenido que asumir estructura y costes sobre vivienda, educación, sobre servicios sociales, salud pública, sobre la ayuda a la dependencia y sobre todos los problemas derivados de la ineficiencia y la ineficacia a la hora de otorgar ayudas a nuestros vecinos y vecinas, como la renta garantida o a la escasa inversión por parte del Govern en los equipamientos educativos o de salud. La Generalitat hace ya muchos años que utiliza a los ayuntamientos como bancos, en el mejor de los casos, o como herramientas para cubrir su desgobierno mientras ellos se dedican a echarle sus culpas al Estado, diciendo aquello tan típico del «a España nos roba». Pues miren, desde los ayuntamientos sí que podíamos decir «la Gene nos roba» o «la Gene nos saquea». Pero a pesar de ello y de todas las dificultades administrativas que se le plantean a la Administración local, el Gobierno de Hospitalet es un Gobierno responsable que asume su compromiso con la ciudadanía y no deja a nadie tirado, cubriendo con recursos propios todo aquello que no cubre el Govern de la Generalitat, que es bastante. Desde los ayuntamientos, que somos los que damos la cara a la ciudadanía, no tenemos tiempo a lamentarnos y a echarle las culpas a los demás, porque la mayor parte del tiempo estamos resolviendo los problemas que deberían resolver otros, pero que a pesar de todo lo resolvemos, lo hacemos y con la mejor cara posible. Estaría bien que nuestro Govern intentara hacer lo mismo y se dejara de buscar vías eslovenas o vías escocesas. Desde aquí me gustaría apelar a la vía hospitalense, la de la responsabilidad, el respeto mutuo, el diálogo y el servicio a la ciudadanía. Muchas gracias. Molt bé. Senyora Santón. Gràcies, bon dia a tots i totes. Votaré favorablement als acords del 5è al 8è i em dono per ensabentada dels altres. Gràcies. Molt bé. Senyor Martín Hermosín. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenos días a todos. M'abstendré del 5, el 6 i el 7 i votaré a favor del 8. Me doy por enterado del resto. Molt bé. Senyora Alonso. Abstenció al 5, 6, 7. A favor del 8 i no ho podem treure els altres. Molt bé, per part de la CUP Poble Actiu. Bon dia a totes les presents. Volem començar aquest ple remarcant que pel nostre grup municipal, la CUP Poble Actiu, l'Hospitalet, com per milers de catalans i catalanes, avui és una jornada una més d'excepcionalitat política. És per això que haguéssim preferit que aquesta convocatòria de ple es realitzés en un altre dia, en una altra data. Per això, durant tot el ple estarem molt pendents del que passi als carrers de Barcelona i a tot el país. No podem estar absents de les diferents convocatòries i lluites per la llibertat i l'autodeterminació de Catalunya, convocades arreu del nostre territori, i per tant avisem que segons es desenvolupin els fets decidirem abandonar o no aquest ple i convidarem a d'altres grups municipals a acompanyar-nos-hi. En relació als punts de l'ordre del dia, ens donem per assabentades del punt 1 al 4, ens abstindrem del 5è, votarem en contra del 6è i del 7è, i ens abstindrem en el 8è. I alguns comentaris en alguns dels punts que es presenten avui. En relació al 6è, el que votarem en contra, que són les ordenances. Bé, votarem en contra de la modificació d'ordenances fiscals presentades pel proper exercici 2019. Votem en contra perquè ens oposem, per exemple, que una persona amb mobilitat reduïda hagi d'abonar fins a 100 euros anuals a l'Ajuntament per poder aparcar al costat de casa seva amb el seu vehicle adaptat. Això és el que paguen a l'Hospitalet les persones que necessiten un cotxe adaptat particular i no disposen d'aparcament privat. Això és el que costa que l'Ajuntament reservi una plaça d'aparcament a la via pública. Aquesta taxa és per a nosaltres un impost a la mobilitat reduïda. Diuen que és just, vostès, el govern, diuen que és just perquè consideren que l'import fixat per l'aprofitament de l'espai públic és raonable dins d'un preu de mercat o fins i tot assenyalen que es troba per sota d'aquest preu
de mercat. Però des del nostre punt de vista, aquestes gestions mai s'haurien de regir per preus de mercat. I és que aquesta reserva de places d'aparcament per a persones amb mobilitat reduïda no comporta despesa directa per a l'Ajuntament i no és un negoci. Són mesures per garantir l'accés a la universalitat del transport. Per tant, de nou, els demanem que facin política, no només una gestió economicista d'aquesta administració local. També votem en contra perquè tampoc estem d'acord amb que persones migrades hagin de pagar per l'elaboració d'informes que són obligatoris per regular la seva situació administrativa. La força inicial de les reivindicacions de la tancada de persones migrants a aquesta ciutat i una primera taula de negociació que va obrir la regidoria de benestar social d'aquest ajuntament va concedir rebaixar fins a la meitat el cost de les taxes associades a aquests informes que són obligatoris. D'aquest primer pas destaquem si els han rebaixat a la meitat, s'han rebaixat a la meitat aquests preus, és que el preu anterior es trobava molt sobredimensionat, fins i tot amb els seus propis càlculs. Aquestes taxes per a nosaltres són impostos per a totes les que hagin nascut a un altre lloc del món. Són un impost, per tant, a la migració, a l'estrangeria. Tanmateix, hi votem en contra perquè ens oposem a aquest sistema de càlcul de les taxes. Instem a l'equip de govern i el PSC a la revisió d'aquests sistemes i metodologia aplicada als informes econòmics que justifiquen i validen un determinat import per a les taxes municipals. Aquesta urgent actualització de les metodologies, no ho diem nosaltres, ho assenyalen les dues expertes de l'empresa KSNet, una d'elles catedràtica universitària, durant una reunió convocada per la pròpia àrea corresponent sobre una possible implementació a l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat del sistema de tarificació social. El que defensem és que els serveis municipals han de ser universals, sempre, i per tant cal esborrar tota discriminació per motius econòmics, com ara una taxa per un servei obligatori i que no permeti la seva gratuïtat per a persones sense recursos, utilitzant la fórmula administrativa que considerin més adient. En el punt setè, sobre l'aprovació inicial del pressupost, la proposta de pressupost general que ens fan per l'exercici 2019, també la votarem en contra. Segons la nostra opinió, l'Ajuntament de l'Hospitalet, segona ciutat per PIB de Catalunya, compta amb prou recursos per oferir millors serveis públics municipals i sobretot amb capacitat econòmica per fer front a les situacions d'emergència social de moltes de les nostres veïnes. La prioritat d'uns pressupostos municipals per a nosaltres, per tant, és i serà sempre posar tots els recursos econòmics que calguin per lluitar contra la pobresa i la precarietat als nostres barris, minvant les desigualtats econòmiques i d'oportunitats amb polítiques públiques que garanteixin el benestar social. Des d'aquest grup municipal entenem els pressupostos municipals com una eina per generar un impacte dins la societat, redistribuint riquesa i generant igualtat d'oportunitats, tot i que els pressupostos estiguin condicionats legalment amb moltes constriccions. Tanmateix, els pressupostos haurien de ser útils per fer front als grans problemes que ens amenacen actualment, com ara la pujada especulativa del preu de l'habitatge i, per tant, l'expulsió de moltes veïnes i veïns dels seus barris. Diem això perquè, per exemple, el pressupost en aquesta proposta de pressupost 2019 que ens presenten avui pel que fa a l'habitatge i l'urbanisme es passa d'una despesa de més de 16,4 milions d'euros a una de 7,7 milions d'euros, passant del 6,57% del pressupost al 3,13% del pressupost. Aquesta caiguda està directament relacionada amb la reducció de la despesa en la millora de la via pública, així com amb la reducció de la despesa en l'habitatge. Aquest últim punt passa del 0,95% del pressupost de l'any passat, que ja era molt baix, al 0,86%. Tenint en compte que el preu del lloguer a la ciutat ha crescut un 29,56% des del 2014, els últims 4 anys, l'Ajuntament ja va tard per afrontar el problema real de l'habitatge a la nostra ciutat. I aquests pressupostos no fan més que accentuar-ne el problema. Comparant les inversions públiques municipals d'altres ciutats del nostre entorn, en l'àmbit de l'habitatge, la inversió és 13 punts percentuals menor que d'altres ciutats com ara Barcelona. I es gasten entre 6 i 21 euros menys per habitant que d'altres ciutats de més de 100.000 habitants també de Catalunya. Tanmateix, trobem totalment insuficients els recursos destinats a serveis socials, tot i que la despesa en aquests creix del 26,2 al 27,8 milions. Aquesta partida només representa un 11,23% del pressupost total. Tenint en compte la realitat de la ciutat i la saturació evident
denunciada per les pròpies treballadores en repartides ocasions que viuen els serveis socials d'aquesta ciutat, i cronificadament des de fa molts anys, un percentatge tan baix com un 11% del pressupost és evidentment insuficient per garantir unes condicions mínimes de vida per al conjunt de la població de la nostra ciutat. I és que comparant-la amb d'altres ciutats, l'Hospitalet es situa a la posició 83ena del rànquing de despesa en serveis socials per habitant, fet que evidencia que existeix un gran marge per ampliar el pressupost en aquesta partida. Fer un pressupost suposa fixar les prioritats, i aquí és on es comprova si el discurs polític és coherent o només es queden paraules buides. D'aquesta manera, ens sembla vergonyós que mentre les partides de l'àmbit de seguretat i ordre públic s'amplien amb més de 325.000 euros, arribant a que el seu pes al pressupost total sigui del 10,54%, 10,3 fins ara, l'any passat, aquest any, perdó, el 2018. En total, aquest any es destinaran més de 26 milions d'euros a mantenir el sistema policial de la nostra ciutat. A tot això s'ha de sumar la inversió de 250.000 euros que es destinarà principalment a vehicles i a material tècnic, inclòs el pla d'inversions públiques d'aquest Ajuntament. La proporció fa que gairebé sigui més gran la despesa en seguretat que en serveis socials, en una ciutat on totes les estadístiques ens parlen d'un municipi segur i que les veïnes, especialment els barris del nord de la mateixa, lluiten a diari contra la precarietat per tal de subsistir. D'altra banda, pel que fa a les polítiques d'igualtat i LGTBI, l'increment de 33.000 euros de la partida és clarament irrisori i només representa el 0,54% del pressupost 2019. Mostra evident de la importància que atorga el nostre Ajuntament a les qüestions de gènere i LGTBI. Tanta o nula importància com la que també demostren destinant només 54.450 per a la revisió del PEP, sense cap mena d'indici que es plantegi una veritable rehabilitació del nostre patrimoni, del patrimoni de la ciutat de l'Hospitalet. Tenint en compte la situació d'abandonament de bona part d'aquest, és vergonyós que es dediquin a fer murs en comptes de rehabilitar el patrimoni arquitectònic, històric i cultural de l'Hospitalet. De nou, contrast evident entre la poca sensibilitat pel patrimoni de la ciutat reduïda en inversions mínimes i l'aposta clara per mantenir la partida destinada a promoció de la ciutat, això sí, en la que aquest consistori es gasta més de 2.658.000 euros l'any. Tal com hem dit abans, tot i que el nostre model de pressupost seria molt més ambiciós i agosarat, tractant d'estirar fins al límit les possibilitats administratives, existeixen possibles modificacions totalment assumibles si el govern volgués abordar-les per tal de reequilibrar ingressos i despeses. En aquest sentit, proposarem, des de la CUP Poble Actiu, proposarem que respecte a l'IBI que es podrien acceptar la rebaixa del tipus, podríem acceptar la rebaixa del tipus general, però creiem que es podrien millorar els ingressos amb un increment fins a un gravamen de l'1,1, per exemple, als usos d'oficines, oci i hostaleria, que actualment es fixa en el 0,99%. Respecte a l'IAE, per exemple, considerem que existeix marge per incrementar aquest impost sobre activitats econòmiques en determinats sectors, per exemple, passant del 3,61 al 3,80 a carrers de primera categoria o a l'emplaçament del centre comercial de la Farga. També proposarem incrementar del 3,2 al 3,5 el gravamen de l'impost i increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, plusvàlua, pel període d'un a 5 anys per reduir processos d'especulació urbanística que tenen una repercussió molt negativa a l'hora de garantir l'accés a l'habitatge de la població de la ciutat. Alguns dels exemples de les propostes que farem per modificar aquesta proposta d'estatuts. I per últim, ens abstindrem en el punt 8, mantenim aquesta abstenció en aquesta regulació, la regulació de les condicions d'emplaçament dels habitatges d'ús turístic i dels establiments destinats a allotjament temporal, perquè creiem que l'Hospitalet en necessita una de molt més restrictiva i ambiciosa, tenint en compte l'onada especulativa del sector turístic que ja ens està afectant de ple i que pot tenir efectes irreversibles als nostres barris amb la seva gentrificació, la gentrificació de barris com el de Santa Eulàlia o el de Collblanc i l'expulsió de les veïnes per la pujada dels preus del sector immobiliari. No obstant això, un punt clau dins de l'expedient que ratifica el posicionament d'aquest grup municipal respecte a la denúncia pública que hem fet durant diversos plens sobre l'ús interessat que ha fet aquest govern local de la normativa urbanística, per tal d'encaixar-hi amb calçador projectes privats, concretament parlem de la instrucció donada des de la Conselleria de Territori de la Generalitat que diu literalment que s'ha de modificar dins d'aquesta proposta l'article 7.3 de la normativa urbanística, suprimint l'admissió de l'ús de les residències d'estudiants en els sistemes d'equipament docent de l'article 212.1
de les normes urbanístiques del Pla General Metropolità. Doncs entenem, per tant, que projectes com el de la residència d'estudiants privada i elitista prevista al barri de Collblanc amb aquesta normativa actual que hauria de modificar aquest article o descartar-lo, no es podran desenvolupar. I fins aquí, gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Monros. Sí, bon dia a tothom. Recordar un cop més que 21 de desembre, un any de les eleccions que es van celebrar, en el qual hauríem d'haver restituït el legítim govern de la Generalitat de Catalunya, de la República Catalana, continuem tenint presos polítics i exiliats, i això és gràcies a, tant a l'anterior govern de l'Estat espanyol com a l'actual. Dit això també que el Partit Demòcrata, com a responsabilitat en aquest grup municipal, estem aquí en un ple important perquè es debaten pressupostos, però també estarem amatents al que estigui passant al país en el dia d'avui i, tal com han comentat anteriorment, si convé i passessin fets rellevants, doncs podríem abandonar la sessió plenària d'avui. Dit això, i abans de començar a fer el posicionament de vot i explicar certes coses, dic que és divertit a vegades sentir mítings electorals, no?, i posicionaments en negatiu respecte de les aportacions que fa la Generalitat de Catalunya i que ningú es miri el melic, doncs, que potser l'Ajuntament de l'Hospitalet en certes coses, quan governa, l'única llum que brilla és la que es van encendre fa uns dies per Nadal i no tot és tan maco com s'explica, ni tot és tan negatiu com algú ha volgut explicar respecte a la Generalitat, no? Però bueno, suposo que era el minut de glòria del míting electoral que ens tenien que fer. Respecte al posicionament de vot, ens donem per assabentats del primer, segon, tercer, quart i cinquè punt. Del primer, segon, tercer i quart i ens abstenim del cinquè. Respecte del sisè, l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals, votarem en contra. Votem en contra d'aquest punt i ho fem perquè en aquestes no són les nostres ordenances, no estem d'acord amb el conjunt d'ordenances fiscals a la que estaria subjecte la ciutadania de l'Hospitalet i potser ens diuen que si no estàvem d'acord haguéssim pogut presentar al·legacions per modificar-les, però vostès saben, també com nosaltres, que això no és així. De fet, avui que ve l'aprovació definitiva al ple, podem veure com les al·legacions presentades han estat majoritàriament desestimades. De fet, les úniques al·legacions que han estat acceptades són aquelles que tenen relació amb un millor redactat i no aquelles que volen fer modificacions substancials i concretes de la pròpia ordenança. En quant al punt 7è, l'aprovació inicial del pressupost del 2019, votarem en contra. Saben que és el més complicat, el més difícil de tot del pressupost municipal? Doncs el més difícil no és que rebem la informació amb molts pocs dies de marge i que tècnicament sigui impossible analitzar el pressupost com cal. Tampoc és el fet que rebem tota la informació comptable en formats, arxius PDF, que no permeten poder treballar les dades en programes específics i que, per tant, s'hagi de fer i analitzar tot a la vieja usanza. El més difícil de tot és el saber i comprovar any rere any que tot l'esforç, totes les hores de feina que hi ha al darrere de la nostra intervenció i de les intervencions de la resta de grups de l'oposició d'aquest Ajuntament no serveixen per quasi res o per res. Però som aquí un any més fent els deures, perquè som una formació responsable que creu profundament que el nostre deure és defensar la ciutadania de l'Hospitalet i un dels punts claus per defensar-los és el vetllar perquè els seus diners, els diners públics, es gastin de forma eficient, responsable i responent a les necessitats de la ciutadania i de la ciutat. I quan dic ciutat parlo dels 6 districtes i dels 13 barris que la conformen, de tots, sense excloure en cap ni prioritzar cap d'ells per sobre dels altres. I com deia, des de la nostra formació volem deixar clar que sempre que hem fet un posicionament respecte al pressupost ho hem fet des de la crítica constructiva i amb la ferma voluntat de col·laborar en la millora de la gestió pública dels nostres recursos. Però de poc o res ens ha servit perquè de nou tornem a comprovar que tot continua igual. L'Hospitalet té per l'exercici 2019 un pressupost de 247.900.000 euros, una quantitat important i que a priori ens hauria de permetre poder resoldre les necessitats de la ciutadania i de la ciutat. Però perquè amb això del pressupost sempre hi ha un però, no és així. Perquè un cop més hem de dir que al final no és la quantitat que es destina a cada partida, és si aquests diners es gasten de forma eficient. I per explicar-me agafaré com a exemple una de les àrees que al nostre parer més importància ha de tenir en el pressupost municipal, la dels serveis socials, promoció social i foment de l'ocupació.
Aquesta àrea compta amb un 12,60% del total del pressupost, que en total són més de 31 milions d'euros. Tanmateix, tot i saber que la quantitat total es destina per àrees, no podem saber quina és la quantitat total que acaba destinant-se a polítiques finalistes, aquelles que arriben realment i directament a la ciutadania. És per això que està molt bé saber com es reparteix per àrees el pressupost, però el que seria realment útil i necessari és saber si en la gestió d'aquests diners es prioritza el més important de tot, que és la ciutadania. De moment nosaltres no ho sabem ni ho podem saber. Fet que, tot sigui dit, ens sembla una falta de transparència. Per una altra banda, hem de comentar el tema de l'IBI. Com recordareu, des d'aquest grup polític sempre hem estat profundament crítics amb la pujada de l'IBI que es va dur a terme a l'Hospitalet. Hem demanat contínuament una reducció d'aquest impost que afecta a tots i a totes els ciutadans i famílies de l'Hospitalet, que tenen una propietat a l'Hospitalet. Famílies que en molts casos han tingut serioses dificultats per poder pagar aquest impost desorbitat. Doncs bé, l'equip del govern podia fer dues coses al respecte. Reduir el tipus impositiu de l'IBI des d'un inici i fer que aquesta mesura afavorís la ciutadania de l'Hospitalet des del principi, o bé fer-ho poquet a poquet sense quasi que es noti fins que arribi l'últim any, que fixa't tu quina curiositat coincideix, que és l'any electoral, i fem la rebaixa definitiva i la que més es nota. I això és precisament el que ha fet l'equip de govern de l'Hospitalet. Ha convertit una mesura necessària que hauria d'haver-se produït a inicis del mandat en una acció electoralista. I és que aquest és un altre dels punts que fa pensar que a vegades aquest govern gestiona més pensant en com aconseguir titulars positius que no les persones que formen la nostra ciutat. Perquè si ho féssiu, no hauríeu de criticar un altre cop que aquest pressupost no ha comptat amb la participació de cap de grup municipal, no estigui a govern, ni que és el que realment és greu i preocupant, ni amb la participació de la ciutadania. No tenim uns pressupostos participatius reals, els tenim simbòlics i perquè no sigui dit. No sabem si el problema és que no s'acaben de creure això de la participació ciutadana o és que es fa tant de temps que es fan i desfan com volen, que ara ja ni tan sols saben com fer-ho, però el fet és que no es té en compte l'opinió de la ciutadania per saber on, com i en què es volen i necessiten que es gastin els diners públics. En aquest sentit, demanem que els propers pressupostos comptin amb un procés participatiu de veritat. Hi ha molts municipis del nostre entorn que ho fan i amb molt bones experiències i seria bo que n'aprenguéssim i ho portéssim a terme a la nostra ciutat. Per tot això ens veiem obligats a votar en contra d'aquest pressupost. Respecte del punt 8 votarem a favor i del 9, 8, 9, 10. Fins al 8 i al 9? No, de moment no. Fins al 8 a favor. Fins al 8. Gràcies, senyor Monrós. Senyora Esplugas. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. En primer lugar, desde el Partido Popular también queremos manifestar el rechazo a las movilizaciones que se están produciendo hoy a lo largo de toda Cataluña, promovida por los CDRs, que están intentando paralizar a Cataluña y alentada por un presidente irresponsable, Torra, que lo que hace es, en lugar de apaciguar los ánimos e intentar gobernar, que es lo que tiene que hacer, se dedica a tirar la calle y a promover todas estas movilizaciones, alterando la convivencia. Dicho esto, desde el Partido Popular nos damos por enterados del punto número 1, 2, 3, 4. Nos abstendremos respecto al número 5, votaremos en contra en el número 6 y votaremos en contra en el número 7. Respecto al punto número 7, relativo a la aprobación inicial del presupuesto, desde el Partido Popular queremos empezar nuestra intervención poniendo en conocimiento de todos los ciudadanos de Hospitalet que los grupos municipales de la oposición hemos recibido la documentación de los presupuestos solamente a 7 días. Desde el Partido Popular entendemos que este gesto, año tras año repetido, lo consideramos como un menosprecio al trabajo de fiscalización y control que debemos hacer desde la oposición. Seguramente el motivo que se persigue desde el equipo de gobierno es la falta de buenas prácticas y transparencia es minimizar estas críticas. En este sentido, desde el Partido Popular vamos a votar en contra por varias razones. La primera es la que comprobamos cómo estos presupuestos están planteados para solucionar los problemas del PSC y no para dar respuesta a los problemas de los ciudadanos de Hospitalet. Esos presupuestos que hoy presentamos, que hoy aprobamos, son la carta de los reyes de cara a las próximas elecciones municipales para intentar retener a sus votantes. Entre la presentación de los presupuestos de hoy y la liquidación final, se celebran unas elecciones municipales en las que ustedes, señores del PSC, se lo juegan todo. Además, también es cierto que este presupuesto al final es papel mojado, porque luego nos traen aquí durante todo el año las diferentes modificaciones de crédito que hacen que el texto que hoy aprobamos,
la propuesta de presupuesto que ya aprobamos, pues casi no tenga que ver, nada que ver al final de año. En el capítulo de ingresos, ustedes hacen el cuento de la lechera, porque todavía no hay un presupuesto en Madrid y mucho menos en la Generalitat. Y además, estos últimos en la Generalitat de Cataluña son de poco fiar, como ustedes saben, atendiendo que sus prioridades son las de atillar la calle, como hoy podemos comprobar, y no la de obligar, la de cumplir con las obligaciones con los ayuntamientos. Por tanto, no podemos darle mucha credibilidad a la Generalitat de Cataluña. Por otro lado, como yo creo que ya se ha referido, ustedes acuerdan esta legislatura una bajada del IBI de un 2%. Finalmente, un acuerdo que, por otra parte, nosotros desde el Partido Popular siempre hemos visto insuficiente, porque muchos vecinos de Hospitalet todavía se acuerdan de la subida del 18%. Pero bien, ustedes se comprometieron a bajar un 2% la legislatura y también resulta electoralista que el primer año solo lo bajen un 0,5, los 12 años siguientes lo congelan y este último año, que es el de las elecciones municipales, pues finalmente lo bajan un 1,5. A entender, repito, totalmente insuficiente. Para nosotros este presupuesto representa un modelo de gestión que no compartimos, porque recae nuevamente el peso de los ingresos propios en la mayoría de los ciudadanos de Hospitalet a través del IBI, más de la mitad del presupuesto, en lugar de mejorar y apostar por las expectativas de negocio para conseguir ser atractivos a los ojos de las empresas, para que creen puestos de trabajo y paguen más impuestos. Y al inicio del mandato, desde el Partido Popular, ya se propuso incluir estímulos fiscales para las empresas, en este caso del sector de la biomedicina, el polígono Pedrosa, que deciden instalarse en la zona de la Plaza de Europa. Y ustedes nos dijeron que, bueno, que no lo veían mal, pero que ya más adelante lo hablaríamos. Finalmente acaba el mandato y nada de nada. El campus biomédico es una realidad. ¿A qué esperamos para intentar atraer más empresas? En cambio, ustedes solamente apuestan por las empresas culturales, pero yo creo que no es incompatible. Por tanto, creo que estamos perdiendo oportunidades. En el capítulo de gastos, ustedes también atribuyen el mérito a subir a los funcionarios el 2,25% a los funcionarios, cuando en realidad no hacen otra cosa que aplicar y dar cumplimiento al acuerdo firmado por el Gobierno del Partido Popular con los sindicatos. En el capítulo de inversiones vemos poco ambiciosa la partida de inversiones reales, 9 millones, y desproporcionadas algunas partidas tales como la suma de casi de 1 millón de euros entre atenciones protocolarias y representativas y la de publicidad y propaganda. Más de casi 4 millones de euros en estudios y trabajos técnicos y 15.000 euros previstos para únicamente la locomoción de los miembros del Gobierno. En cambio, en este mismo presupuesto solo se destinan 500.000 euros a la dinamización del comercio de la ciudad o 400.000 euros al plan integral de las planas en los bloques de la Florida o 700.000 euros para la prestación de servicios de teleasistencia. Resulta sorprendente, además, que se nos plantee un gasto de más de 2 millones, casi 3 millones, en comunicación, imagen y promoción de la ciudad. Desde el Partido Popular creemos que el Gobierno socialista debería haber aumentado, como ya se ha dicho aquí, más las partidas destinadas a la bonificación para las familias, para la bonificación del IBI y aliviar la economía de las familias. En cambio, lo penaliza aumentando los precios públicos. En resumen, desde el Partido Popular creemos que son unos presupuestos de campaña que no responden a las necesidades de los ciudadanos. Gracias. Molt bé, gràcies, senyor García. Sí, moltes gràcies. Com fem des de fa 14 plens, doncs començarem la nostra intervenció reclamant la llibertat dels presos i les preses polítiques i també el retorn dels exiliats i les exiliades. Persones honestes i de pau que passaran aquestes festes de Nadal sense les seves famílies, sense els seus fills, perquè es troben privades de la seva llibertat per defensar les seves idees republicanes, per posar les urnes a l'1 d'octubre i per defensar l'exercici del dret a decidir de la ciutadania de Catalunya. I avui, 21 de desembre, també cal recordar que ara fa un any va haver unes eleccions imposades per al bloc del 155. Un bloc del 155 que va segrestar les nostres institucions, que va retallar i que continua retallant els nostres drets civils i polítics. I un any després, aquest bloc del 155 i les seves estructures judicials volen guanyar als tribunals allò que no van guanyar a les urnes.
i ho volen guanyar suspenent a diputats, amenaçant amb l'aplicació de nou del 155 i amenaçant amb la legalització de forces democràtiques, de forces republicanes i independentistes. I avui els republicans continuem dempeus i continuem dempeus denunciant la seva repressió i denunciant la seva retallada de llibertats. I un any després també continuem treballant per materialitzar la república amb la mà estesa, com sempre hem fet, amb el diàleg. Perquè nosaltres volem fer avançar aquests tres grans consensos de país, els tres consensos del 80% de la població catalana, com és l'exercici del dret a decidir, la llibertat dels presos polítics i de les preses polítiques i el retorn dels exiliats i l'abolició d'aquesta monarquia corrupta. Finalment, els fem una crida també a la ciutadania a participar aquesta tarda a les diferents mobilitzacions que hi haurà, a la mobilització que es farà als Jardinets de Gràcia en Diagonal, pels drets socials, per l'autodeterminació i contra la repressió, i també donem suport a totes les mobilitzacions pacífiques que està duent a terme la ciutadania de Catalunya envers aquesta provocació del govern de l'Estat de celebrar un congrés de ministres aquest dia 21 de desembre. I també una petició a l'alcaldessa, li fem una petició a l'alcaldessa de l'Hospitalet que vagi a visitar els presos i les preses polítiques, tal com ha fet el president Montilla, tal com ha fet l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet i tal com ha fet altres dirigents del seu partit polític. Des d'Esquerra Republicana, els diferents punts, ens donem els presentats de l'1 al 4, votem a favor del número 5, en contra del 6 i del 7 i abstenció del 8. Envers a les ordenances fiscals, votarem en contra perquè aquest grup municipal a inicis de mandat va arribar a un acord amb el govern socialista en diferents punts i d'aquests punts únicament s'ha materialitzat la rebaixa de l'IBI un 2% durant aquest mandat, però s'han incomplert novament diferents propostes que va presentar Esquerra Republicana per tal que fossin executades durant aquest mandat, com és, per exemple, la taxa de verificació dels pisos buits d'entitats financeres, una taxa que ha estat aprovada però que vostès no la volen aplicar i tampoc han posat en marxa la tarificació social de les ordenances fiscals tal i com també s'havien compromès a inici de mandat. Respecte als pressupostos, voldríem denunciar novament que l'equip de govern ens facilita la documentació únicament 8 dies abans d'aquest ple, però sí que presenta amb un PowerPoint als Consells de Districte els pressupostos sense tenir nosaltres la documentació. I això és una prova més que l'equip de govern està intentant des de fa ja molts anys posar totes les dificultats possibles perquè no puguem estudiar i analitzar els pressupostos de forma adequada. Aquest grup municipal, des de l'inici del mandat, ha fet propostes per tenir uns pressupostos més socials, uns pressupostos que milloressin la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes i per dignificar i millorar els nostres barris. La realitat és que d'aquestes propostes que hem anat fent durant aquest mandat, vostès només han executat i incorporat una petita part, és a dir, han incorporat algunes inversions, un petit augment en la quantitat dels esplais d'aquesta ciutat, un augment econòmic, un tímid augment també de recursos de lluita contra la pobresa energètica, o sí que han fet avançar, això sí que és real, és la recuperació del poder adquisitiu dels treballadors i les treballadores públiques. Però vostès, en lloc d'avançar cap a uns propostos més socials i progressistes, han preferit aquest any pactar amb el Partit Popular i amb els trànsfugues que vostès van comprar i que van ser un frau democràtic a inici de legislatura. I és que avui els ciutadans i les ciutadanes de l'Hospitalet continuem patint uns pressupostos que no satisfan les necessitats dels veïns i de les veïnes d'aquesta ciutat ni les necessitats dels barris. I uns pressupostos que vostès maquillen amb l'augment del poder adquisitiu dels treballadors públics per camuflar la reducció de les diferents partides. Per exemple, en l'àmbit de l'habitatge, si traiem la despesa del personal i despesa corrent, veiem com hem passat d'una partida insuficient de l'any passat
del voltant de 500.000 euros per rehabilitació d'habitatges socials a una partida únicament de 60.000 euros. Vostès tampoc destinen recursos econòmics per la creació d'un parc d'habitatge públic municipal, tot i que hi ha hagut diverses mocions aprovades en aquest ple que demanen que realitzi aquest parc d'habitatge públic municipal, i també doncs, fan desaparèixer ja una partida que era mínima de l'any 2018 per al lloguer d'habitatges assequibles. També no tenen política de comerç, de mercats i per la petita i mitjana empresa. Tal i com ja van manifestar quan vostès van signar el pacte pel comerç, deien que aquest pacte de comerç no tenia assignats els recursos suficients per tal de desenvolupar polítiques i que únicament a la seva proposta era una declaració d'intencions. I avui tenim uns pressupostos que corroboren el que va dir Esquerra Republicana ara fa dos mesos. Vostès disminueixen la partida per dinamitzar els mercats, que passa d'una quantitat ridícula de 48.000 euros a 14.000, també redueixen la partida de publicitat i activitats de promoció del comerç, que passa de 300.000 euros a 200.000 euros. No destinen ni un euro a potenciar i a reindustrialitzar la carretera del mig i també redueixen la partida per al desenvolupament empresarial dels emprenedors. I podríem parlar també que vostès no destinen tampoc recursos suficients per lluitar contra les violències masclistes i tampoc per preservar el patrimoni arquitectònic d'aquesta ciutat, perquè no destinen ni un euro per rehabilitar i restaurar Can Trinxet, per tal de restaurar i també rehabilitar el carrer Xipraret, entre d'altres aspectes del nostre patrimoni arquitectònic que estan en perill. I en l'àmbit de la cultura i l'ensenyament, el mateix. Vostès aposten exclusivament pel districte cultural, però s'obliden de la gent que fa cultura en aquesta ciutat. No destinen ni un euro a crear un centre de la cultura popular catalana, tal com es va aprovar amb aquest plenari, i també redueixen les partides econòmiques per a les entitats de cultura popular catalana d'aquesta ciutat. I també doncs, trobem a faltar la inversió compromesa amb el pla d'inversions per creació d'un nou centre de normalització lingüística en aquesta ciutat. Perquè aquests pressupostos que vostès presenten són uns pressupostos insuficients, sense accent social i que no destinen recursos a la política d'habitatge, a potenciar la petita i mitjana empresa perquè creï ocupació de qualitat, no donen un impuls al necessari petit comerç que dona riquesa a aquesta ciutat, tampoc destinen recursos a la reindustrialització de la carretera del mig, a la rehabilitació i la preservació del patrimoni arquitectònic d'aquesta ciutat i uns pressupostos que no serveixen per acabar amb els desequilibris i les desigualtats que existeixen a la nostra ciutat entre barris. I tampoc vostès són capaços d'impulsar a nivell econòmic, dotar-les econòmicament, les polítiques d'igualtat de gènere. Per aquest motiu, doncs, des del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, votarem en contra d'aquests pressupostos. I referent al dictamen número 8 sobre la modificació del PGM per la regularització dels pisos turístics, el nostre grup polític s'abstindrà doncs, bàsicament perquè hi ha dos aspectes que vostès no han incorporat i que vostès no tenen intenció doncs, de treballar-hi, com és, per exemple, la definició dels números de pisos turístics que necessita aquesta ciutat, és a dir, hem d'establir doncs, un número de pisos turístics i també la seva redistribució pels barris i també doncs, un pla de xoc contra aquells pisos turístics il·legals que estan provocant problemes de convivència, que estan creant problemes d'incivisme a moltes comunitats de veïns de la nostra ciutat. Molt bé, gràcies. Per part d'Iniciativa, senyora Ana González. Bon dia.
Nuestro grupo quiere iniciar este pleno manifestando dolor e indignación por los últimos sucesos sobre violencia machista que hemos podido sufrir en este país. Consideramos que es una lacra social, que nuestro espacio político se compromete a luchar contra este feminicidio. Creemos que es indispensable que todos y todas nosotras estemos luchando porque no haya ni una sola mujer que vuelva a ser asesinada por un hombre, por una persona en este país. Creemos que es indignante los últimos sucesos por Laura, por Nagore, por Diana, por tantas mujeres que han sido asesinadas durante todos estos años. Es indignante y a la vez es muy doloroso. Queremos transmitir también nuestro pésame profundo a la familia que debe estar pasando un verdadero calvario. Y también hacer una mención del último suicidio que ha sucedido aquí también en Barcelona, de una persona que iba a ser desalojada de su casa y que también es otro tipo de violencia por el cual creemos que debemos de luchar todos nosotros y hacer todo lo posible porque no haya ni una sola persona que esté sin casa, que esté sin techo. Muchísimas gracias. Respecto ya al pleno, nosotros no ens donarem per assabentats del punt 1, 2, 3 i 4. Ens abstindrem del punt número 5. Respecte al punt número 6, que és l'acord relatiu a l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals, nosaltres ja vam comentar al ple d'octubre que s'ha d'avançar en conceptes com la tarificació social, que hem impulsat en altres ajuntaments on governem o cogovernem i creiem que és un element fonamental per a la cohesió social. Per tant, com en aquest sentit no s'han produït aquests avanços, nosaltres continuarem votant en contra d'aquesta aprovació. Respecte a l'acord relatiu a l'aprovació inicial dels pressupostos generals, nosaltres votarem en contra perquè resten absents partides pressupostàries concretes per adquisició d'habitatge per destinar-lo a ampliar el parc d'habitatge públic. L'any 2016 el ple va aprovar una moció del nostre grup per destinar a aquest fi un mínim de 800.000 euros en el pressupost de cada any, una quantitat assumible que no va quedar reflectida ni en el pressupost de l'any 2017, ni en el 2018, ni en la proposta del 2019. Malgrat la greu situació que pateix moltes persones i famílies que no poden accedir a un dret fonamental com és tenir un sostre. Sense un lloc on viure és impossible plantejar un projecte de vida i encara que és imprescindible la intervenció de Generalitat i de l'Estat per solucionar l'accés a l'habitatge, des de les administracions locals es poden aplicar mesures per ajudar en aquest sentit. Destinar una partida econòmica anual per ampliar el parc públic d'habitatge de lloguer no és demanar massa al pressupost de la segona ciutat de Catalunya, és qüestió de voluntat política. També trobem a faltar la partida pressupostària pel compliment d'altra moció, per l'obertura de festius d'una biblioteca a l'Hospitalet, un servei que ciutats veïnes ofereixen als seus veïns i veïnes. Nosaltres continuem insistint en cada proposta de pressupostos per considerar un projecte enriquidor i necessari per als nostres veïns i veïnes. Per això i per altres coses més, votarem en contra. Respecte a l'acord número 8, per l'aprovació del 3 de fos de la modificació del Pla General Metropolità de regulació de les condicions d'emplaçament dels habitatges d'ús turístic, nosaltres considerem que l'aportació de no poder introduir usos residencials en zones qualificades com a equipament és molt correcta, encara que així ens preocupa la dimensió del fenomen dels pisos turístics i allotjaments temporals a la nostra ciutat. Per això seria convenient establir un percentatge màxim per barri d'aquest tipus d'establiment que no desvirtuï la composició social de la nostra ciutat. Per això nosaltres ens abstindrem. Molt bé, doncs passem a Ciutadans. Muy bien, gracias alcaldesa, buenos días. Bienvenidos al pleno municipal de hoy. En principio empezamos por el número uno, nos damos por enterados, el dos enterados, el tres también estaremos enterados, cuarto enterados, el quinto abstención y el octavo a favor. En cuanto al punto número seis, acuerdo relativo a la aprobación definitiva de las ordenanzas municipales fiscales para el ejercicio 2019, queremos decirle al Gobierno que, evidentemente, el Gobierno tiene la obligación de gobernar para todos los ciudadanos y atender a toda la oposición en cuanto a sus alegaciones. Pues no, ustedes, como siempre, no hacen ni caso a
a quien representa a la ciudadanía de Hospitalet, que es todos los grupos que hay aquí. Las alegaciones no tienen en cuenta ni una. Es decir, gobiernan como si tuvieran un rodillo, como el año 82, cuando ustedes sacaron mayorías aplastantes, pero ya no estamos en esas. Y siguen igual. Y mire, de verdad que nos defrauda mucho que no tengan en cuenta a todos los ciudadanos y ciudadanas de Hospitalet que a través de sus representantes presentan alegaciones. Y seguramente podríamos llegar a acuerdos, pero es que ni nos permiten ni hablan cuando hay una alegación. Nos dicen que no y punto. Mire, vamos a votar en contra por eso y fundamentalmente porque además tiene una mala praxis, una mala práctica. Es decir, y hacen como hacía, como yo dije aquí un día, un montoro, ¿no? Al final vienen con los a bajar el IBI en el año de elecciones. Como ya les advertí aquí, lo han hecho así. Una parte ridícula, por supuesto, que pactaron ustedes con los señores de Esquerra Republicana, cuando habían hablado con nosotros antes y estábamos en un acuerdo que estaba muy por encima de eso, pero que al final cogieron otros socios como Esquerra Republicana, que les ha ido muy bien, para que les saquen adelante algunas cosas, a pesar de que luego se apartan de ellos como apestados cuando ven que les puede ocasionar un problema en cuanto a lo que es la visualización del voto. Pero si lo hacen, ese es el cinismo que siempre venimos observando en el Partido Socialista y en este ayuntamiento también. Y miren, no han contemplado la tasa de arraigo. Es lamentable que ustedes hagan negocios con esas cosas, con la pobreza. En definitiva, que no tienen en cuenta a los representantes legítimos de los ciudadanos y ciudadanas de Hospitalet, que actúan como un rodillo todavía. ¿Y qué vamos a hablar del presupuesto? Mire, señora Ana Marín, siguen ustedes presentando unos presupuestos antisociales. Seguimos teniendo la partida de servicios sociales infradotada. Sigue estando a la mitad de lo que recomiendan los especialistas, que sería del 10% del presupuesto y alcanzar los 100 euros por habitante. El Hospitalet está en el 5,5 a pesar de 40 años de gobierno socialista. La inversión real se ha desplomado, ha bajado un 60%. Tampoco sabemos cómo afectará, ya que el gobierno de Nuria Marín, por su mala gestión, y lo recalco, por su mala gestión, se ha acostumbrado a dejar sin ejecutar hasta el 80% de la inversión presupuestada. Por eso es un sarcasmo que el PSC presente una moción reclamando poder destinar el superávit a mejorar las escuelas infantiles o a vivienda cuando en sus presupuestos ordinarios no lo incluyen. En inversiones en educación han presupuestado 507.941 euros. Para hacernos una idea, en mobiliario y maquinaria para las dependencias municipales han presupuestado 600.000 euros, un 15% más que de inversiones en educación. En vivienda es aún peor. Han destinado 60.000 euros en la adquisición de los usufructos de viviendas del BBVA, menos de lo que se gastan, por ejemplo, en atenciones protocolarias y representativas, que son casi 70.000 euros. Señora Marín, debería caerse de la cara de vergüenza en gastarse más dinero en protocolo y comilonas que en esta cuestión, que es la vivienda social, con la falta que hace en nuestra ciudad. No hay más que mirar las facturas que usted tiene en combinadas y atenciones de protocolo. Debería caerse la cara de vergüenza que en esa partida tengan más dinero destinado que precisamente lo que más necesita esta ciudad, que es la vivienda asequible para los ciudadanos y ciudadanas de Hospitalet. En vía pública es aún más descarado. Han descendido las inversiones presupuestadas en un 92,5%. Ha sido tan drástico que han eliminado las partidas de renovación de juegos infantiles, donde el año pasado había 300.000 euros, o en renovación de mobiliario urbano, que había presupuestados 500.000 euros. Es decir, el año que viene no se cambia ni un banco ni un columpio. O sea, en juegos infantiles y renovación de mobiliario urbano no hay ni partida, señores del Gobierno. Mientras tanto, hay otras partidas con un crecimiento espectacular. Atenciones protocolarias, a lo que me refería antes, y representativa, sube un 27,44%. Pasa de 54.000 euros a casi 70.000, más de 15.000 euros más. Atenciones protocolarias, donde se cuelan las grandes comidas que nuestra señora alcaldesa tiene a bien hacer, sobre todo cuando ya están llegando los días de Navidad. Y que no nos explica, y que no nos explica por qué y en qué benefician a esta ciudad esas comilonas. Distrito cultural, sube un 49,5%. Promoción turística sube un 69,37%. Luego se quejan de que digamos que genera un Hospitalet de dos velocidades. ¿Cómo lo vamos a decir? ¿Cómo no lo vamos a decir? En sus presupuestos se ven cuáles son sus prioridades. Distrito cultural, promoción turística, atenciones protocolarias.
las partidas que le permiten a los alcaldes hacer soportos para salir en los medios, mientras desatiende las partidas para hacer un hospitalet, como venimos diciendo aquí, más amable, más de los vecinos. En cualquier caso, estamos acostumbrados a que cada año Nuria Marín presente unos presupuestos que son ciencia ficción. Prevén una subida de recaudación del 20% en plusvalías sin que se aprecie un incremento de la ejecución a fecha 31 de octubre del 2018. ¿Confían ustedes en la vuelta a la burbuja inmobiliaria? Por cierto, ¿cuándo piensan aplicar la reducción de las plusvalías que cobraron indebidamente? ¿No piensan devolverlas nunca? En el informe económico y financiero de estos presupuestos se indica que la recaudación estará condicionada a la modificación que se haga de la normativa por este motivo. Y en el informe del órgano de gestión tributaria del 9 de noviembre de este año cifra casi 7 millones y medio el importe de las plusvalías que son objeto de reclamaciones y recursos por esta cuestión. Prevén una subida de recaudación de los servicios funerarios de 900.000 a 1.100.000 euros. ¿Es porque prevén más funciones el año que viene? ¿O es por la subida de los servicios funerarios integrales más económicos que hicieron este año pasado? El porcentaje coincide. Subida del 22% en los presupuestos de ingresos y en los servicios integrales más económicos. Ya viene siendo casualidad. No es casualidad, es su forma de hacer gobierno. Es recaudar a costa de lo que sea, hasta con la muerte. Es ver los servicios funerarios como una fuente de ingresos, algo que venimos criticando y lo seguiremos criticando aquí. Sus presupuestos son papel mojado, señores del Gobierno. No los hacen ustedes para ejecutarlos. Gobiernan a golpe de improvisación a través de modificaciones de crédito presupuestario. Llegan a improvisar tanto que presentan modificaciones de crédito, teóricamente unos mecanismos para gastos imprevistos. Pero si es que hacen ustedes gastos imprevistos hasta para la cabalgata de Reyes, que la tienen que hacer cada año y no la tienen prevista, y modifican el crédito para eso. Es lamentable. 87 modificaciones presupuestarias llevan este año. ¿Llegarán ustedes a las 100? Les quedan 10 días. ¿Cuántas juntas de gobierno local convocarán hasta finales de año apurando el tiempo como los malos estudiantes? ¿Cuántas? En todo el mandato no se ha ejecutado ni la mitad de las inversiones. El año pasado no ejecutaron ni el 20% de lo previsto. Mire que lo anunciaban en octubre del 2019. Mire lo que anunciaban ustedes en esas fechas. En portada del diario del Hospitalet. Mírenlo. Fíjese bien, señora alcaldesa. Mírenlo. Mírenlo lo que anunciaban. 130 millones prevé invertir en el municipio hasta 2019. Ya estamos. Aún asumiendo que lo vayan a ejecutar el 100% de lo presupuestado en el 2019, que es mucho asumir, se ejecutarán 49.203.110 euros, un 37% de lo anunciado. A lo máximo que pueden aspirar es a un 3 de 7, o sea, es un suspenso, por no decir un muy deficiente. Eso es lo que hacen ustedes, hacen un muy deficiente en el tema presupuestario. Si quieren, revisamos las inversiones concretas que prometían en el pasado plan de inversiones municipales que se ha quedado en el tintero. Pero mire, señora Marín, la liga es tan larga que si la detallo, seguramente que usted no me concedería el tiempo que necesitaría para hacerlo. Por lo tanto, como ustedes lo saben y las conocen, la ciudadanía también, paso de detallarles, acaso se la detallo si ustedes dicen que no en la réplica. No solo decimos nosotros, de Ciudadanos, se lo dice la Intervención General de este Ayuntamiento. En su informe sobre los presupuestos les recuerda que las inversiones previstas en el Plan de Inversiones Municipales para el 2019 era de 19.672.299 euros, y en el presupuesto solo han contemplado 9.074.000 euros. No podemos aprobar estos presupuestos en definitiva porque son unos presupuestos antisociales que incumplen lo comprometido con los vecinos de Hospitalet y son una ficción que no refleja la realidad ni tienen ni intención de hacerlo. Ustedes hacen presupuestos sin ninguna intención de ejecutarlos. Son una engañufa y aquí se ve lo que decían con lo que han ejecutado. Y no nos cuenten milongas, porque esta es la realidad. Portadas que es las que le gustan a la señora Nuria Marín. Como si diera un catalán, fébula culons. Pero no se ejecutan. Llevan tanto tiempo en el poder que se han acomodado, se han dejado de llevar por las dejadez. No solo carecen de proyectos, señores del Gobierno. Les falta un mínimo de tensión para, al menos, llevar el día a día
con un mínimo de competencia. Están ustedes agotados, sin proyectos, sin ganas, sin ilusión, señora Marín. Están ustedes con falta de pasar a la oposición. Para que a ver si en ese tiempo, que seguramente será largo, van regenerando tanto ideas como ganas e ilusiones, porque les quedan muy pocas, señora Marín. Viven de las rentas, señora Marín, de los años que sus siglas sí representaban un proyecto de transformación. No hemos dicho que todo se ha hecho mal en los 40 años que lleva usted gobernando. Aquí hay un momento en que se generó ilusión con este partido, pero se ha perdido. Hubo un alcalde que lo que decía lo cumplía. Eso hace ya unos años que se perdió. Usted, señora Marín, tiene fama de no cumplir sus promesas. Por algo será, cuando lo dicen las mayores de los ciudadanos. Por algo será. No cumple. Nuria Marín no cumple. Ni con los presupuestos ni con ninguna de sus promesas. Como le decía, bien de la renta. Ya solo viven ustedes de la marca, lamentablemente, señora Marín. De la marca, pero que ustedes aquí la degradan. No necesita mucho para degradarse. Ha visto lo que ha pasado en Andalucía. Ya ha visto lo que está pasando. Ya está bien de engañar a los ciudadanos con promesas incumplidas, señora Marín. Estos presupuestos son antisociales. No miran la realidad social de nuestra ciudad, por mucho que ustedes se empeñen en vestirlos, porque además no los cumplen. Se acabó de vivir de la red clientelar, ya se lo han dicho en Andalucía, y aquí se lo van a decir también, no tardando mucho, el 26 de mayo probablemente, ustedes pasen a la oposición, porque necesitamos regeneración en este ayuntamiento, presupuestos creíbles, necesitamos políticas para las personas, y ustedes no las hacen, y llevan con la milonga de los presupuestos un montón de años, año tras año, diciendo cosas que no cumplen. La lista es larga de incumplimientos, señora Marín. Ya vale. Ya vale de seguir gobernando con la red clientelar de 40 años que han ido tejiendo a lo largo del tiempo. Se acabó. Hasta su propia red clientelar está cansada diciendo que usted, señora Marín, no cumple. Los presupuestos son una milonga, señora Marín. Por eso votamos en contra de los presupuestos. Y mira que nos duele. Pero fíjese cómo han ido articulando para sacarlos adelante. Siempre tienen algún tránsfuga dispuesto. O a gente que se marcha. Y al final acaban por abstenerse, cuando saben como yo, como sabe toda la oposición, que son los presupuestos antisociales. Pero es que además no los cumplen, no los cumplen. Efectivamente, señora Marín, usted no cumple. Usted ha perdido toda la credibilidad que el capital de la marca socialista le dejó. Y es lamentable que los socialistas, que en su momento generaron tanta expectativa y tanta ilusión en esta ciudad, incluso en el país, estén donde están. Hace falta regeneración democrática, señora Marín, y usted no la va a hacer. Por eso hay que ponerla en la oposición. Pronto va a llegar. Ya no valen abrazos, besos, caricias, tocamientos de cara, que usted lo hace muy bien. Ahora valen cumplir promesas, señora Marín. Cumplir promesas, y usted no las cumple. Votamos en contra porque, además de son antisociales, Nuria Marín no cumple. Muchas gracias. Muy bien, señor Brinkis. Gràcies, senyora alcaldessa. Sense comentaris. Bueno, sí, algun comentari faré. En general, crec que es malinterpreten les pujades de les partides pressupostàries amb el pressupost. He sentit diversos comentaris en general dels grups que quan els interessa confonen les partides pressupostàries amb els increments que fem en el 2019 a les partides pressupostàries. Llavors, jo el que demanaria és que es miressin bé els pressupostos i no mirin només en com criticar els pressupostos, sinó que ho facin d'una manera constructiva. Tenen raó, els han enviat el pressupost amb 8 dies d'antelació, haguessin volgut fer-ho amb més temps. Llavors, demano disculpes per adelantat, però això no vol dir que les dades que diguin siguin correctes. Serveis socials, bueno, com a mínim reconèixer que el portaveu de la CUP ha dit les dades reals de serveis socials, de despesa o de liquidació. Home, el 5%, com diu Ciutadans, jo no sé d'on s'ho treuen. No? El senyor de la CUP ha dit l'11 i pico, doncs sí, són les dades que reflecteixen. Les del 2018, segons el pressupost, que encara no tenen la liquidació, la despesa en serveis socials és de l'11,13 i la previsió per al 2019 és del 12%. Recordem que, tal com van dir vostès en un ple fa ja uns quants plens, que era els experts o els treballadors socials deien que havien d'estar per sobre del 10%. Doncs, bueno, estem pel 12% en el pressupost del 2019. I a més recordar
que la mitjana de despesa en polítiques socials dels ajuntaments és de 80,3 euros per habitant i a l'Hospitalet estem a 92,5 euros per habitant. És el setè municipi d'entre els 24 que ens acostumem a valorar a nivell d'Espanya del nostre tamany i a nivell de Catalunya doncs, de més de 100.000 habitants. I en habitatge social doncs, també una miqueta anirem en la mateixa línia. La mitjana d'inversió, una cosa és confondre la despesa en habitatge social, altra cosa és l'increment de les partides en habitatge social. La mitjana dels municipis és de 5 euros per habitant i nosaltres estem en 5,3 euros per habitant, o sigui una miqueta més per sobre de la mitjana dels municipis en què ens acostumem a valorar i que són els del nostre tamany, no? Municipis de més de 200.000 euros. Què més? Així... Té raó, senyor Miguel García. Hemos hecho, la inversión no es de 130 millones, va a ser de mucho más. Es verdad, yo creo que ahí fuimos prudentes y no hicimos 130, yo creo que cuando acabe el mandato invertiremos mucho más en inversiones en este municipio. Y si lo que usted está esperando es gobernar esta ciudad, seguramente estará esperando a que entre Vox en el consistorio, ¿no? Que es lo que nos tiene acostumbrados a hacer. Gracias. Muy bien, señor Belver. Sí, gracias, señora alcaldesa. Per algunes de les qüestions que s'han dit per part dels grups en el posicionament, molt breu respecte del tema dels habitatges d'ús turístic, han dit el senyor Cristian Jiménez, no, deia que ell demanava li hagués agradat una normativa més restrictiva, diguéssim, en quant a la implantació. Pensem que no és només una cosa de voluntat, al final tu has de donar explicacions i has de justificar per què prens la posició. La posició en aquests moments, quan van fer la suspensió de llicències, era que dels aproximadament 105.000 elements tributaris, habitatges que tenim a la ciutat, tenim aproximadament unes 400 llicències. En la qual cosa, això que en aquell moment ens va dur a fer la suspensió, convindran amb mi que per un extern, per alguna persona que després ha d'aprovar, que és la Generalitat de Catalunya, que ha d'aprovar aquest pla d'usos, diguéssim, que com a llum d'alarma era difícil de justificar. Per tant, havíem de ser curosos a l'hora de fer aquesta regulació. I fins i tot coses que a més van parlar quan van fer l'aprovació inicial, i ho van parlar amb vostès, nosaltres vam fer una suspensió d'usos de llicències en el conjunt del territori, per tant, sense dades rellevants prèviament, era molt difícil establir límits per barris, tal com vam dir que segurament hauríem d'acabar de fent si es disparava la sol·licitud de llicències, perquè molt probablement serà més en uns barris que en uns altres. Per tant, a posteriori, sí que si hi ha un barri, dos barris que es dispara el número de llicències, llavors el que procedirà és fer la suspensió de llicències en aquells barris, no en el conjunt del territori, i fer la normativa ad hoc pel barri i no pel conjunt de la ciutat. I respecte a algunes de les qüestions que s'han dit en els temes d'ordenances i pressupostos. Senyor Toni García, ha fet vostè una retaïla de la falta de pressupost que destina aquest Ajuntament a competències exclusives de la Generalitat. Miri, quan ha destinat la Generalitat en els últims 5 o 6 anys, és igual, posi-li anys, a patrimoni en aquesta ciutat? No ho busqui. Zero. Quan ha destinat la Generalitat a habitatge en aquesta ciutat, a la compra d'habitatge? Zero. Quan ha destinat la Generalitat en els últims 6, 7, 8, aquí li pot tirar llarg, a comerç en aquesta ciutat, que té la competència exclusiva? Zero. I vostè va demanar el pressupost aquí, vostè va deixar molt clar quina era la seva posició en el pressupost municipal el juliol de l'any passat, quan va dir que malgrat l'acord que tenia amb el grup del govern, votaria en contra perquè el govern municipal no cedia locals municipals per fer la consulta de l'1 d'octubre. Ho va dir el juliol de l'any passat, públicament, l'any passat li vaig ensenyar, li puc tornar a ensenyar, quan encara no havia vist ni a l'esborrany. Per tant, ara vostè es busca les justificacions que consideri convenient, jo li respecto, però no intenti prendre'ns el pèl, perquè vostè vota per altres raons que res tenen a veure amb el pressupost. Legítim, però digui que és per això, escolti, cadascú pren la posició de vot amb allò que considera, però no intenti prendre'ns el pèl. I mirin, el senyor Manolo Brinkis ara en la seva resposta
li dèiem al senyor García, el nivell de pressupost o d'execució d'inversió estarà per sobre dels 130 milions, i estarà per sobre dels 130 milions. Vostès saben, haurien de saber, que amb la incorporació de les inversions financerament sostenibles dels remanents positius, això no està en el pla d'inversions com a destinació, sinó que això es va incorporant i que té una execució preferent, perquè aquí sí que tenim un límit que ens marca la llei, perquè si no perdem els recursos per poder executar. Aquestes inversions han tingut preferència respecte de les que originàriament, dels destins que originàriament hi havia en el pla d'inversions, però al final són inversions que es produeixen, que s'executen, i per tant la suma d'unes i les altres, d'unes i les altres, veuran com sí que hi ha bastant més que aquests 130 milions. I miren, amb una cosa sí que li hauria de donar raó quan demanen més diners, i més diners en alguns conceptes. En l'àmbit social, ja li hem explicat, vostès tenen aquella cosa tan curiosa que diuen que polítiques socials no poden comptar com a despesa les despeses de personal, amb la qual cosa no deixa de ser curiós, perquè a la immensa majoria de la despesa de serveis socials és la despesa de personal, perquè el que fem és, encara que li sorprengui, el que fem habitualment és atendre persones, i per atendre persones tenim la mala costum de fer-ho amb funcionaris i funcionàries. No sé si vostès tenen una alternativa, nosaltres no, reconeixem la nostra feblesa en aquest argument. Després expliquen algunes coses ben curioses, perquè a més si analitzem les posicions d'un grup i d'un altre i donen xifres, cadascú sobre el mateix concepte dona una xifra diferent. En la qual cosa el que sí que queda clar és que hem de destinar més diners a formació. Però hem de destinar més diners a formació perquè siguin capaços, després d'un munt d'anys, de traslladar el seu posicionament absolutament legítim a les dades reals, perquè un pot estar en desacord amb les dades. El que no ha de fer és tergiversar les dades o veure com fa les sumes i les restes perquè li donguin la raó a l'argument que ell tenia prefixat. I això és el que massa sovint veiem en aquest ple, que com les dades no ens donen la raó, doncs el que fem és canviar les dades, perquè el que no farem serà canviar l'argument. Mirin, en aquest ajuntament, en aquesta ciutat, no en aquest ajuntament, en aquesta ciutat, la despesa social ha anat incrementant-se any rere any. En els anys de crisi, de dura crisi que ha patit, no Hospitalet, sinó el conjunt del país, aquest ajuntament en cap moment ha reduït la seva despesa en l'àmbit social de tota mena. D'allò que tant li agrada amb el portaveu de Ciutadans quan parlem del tema de les beques menjador, amb els ajuts a la dependència, amb els ajuts a la teleassistència, amb tots aquests diners, any rere any, han anat creixent, quan paral·lelament vèiem des d'altres administracions com justament en aquells moments, en aquells conceptes, els diners anaven o decreixent o desapareixent. Se'n recorden quan en el moment de màxim nivell d'atur el govern central del Partit Popular va fer desaparèixer tots els diners de polítiques actives? Senyor Belbé, he acabat el temps. Hi ha alguna paraula més per part de... Sí, senyor García. Sí, diferents consideracions. Mira, la Generalitat de Catalunya, tot i les dificultats que té, compleix amb aquesta ciutat, i ho hem vist en l'àmbit de l'educació, ho hem vist en l'àmbit de la sanitat, fent inversions tal i com s'havia demanat des de l'Ajuntament de l'Hospitalet amb els diferents pactes d'aquesta ciutat. I també anem reduint el deute, i el vicepresident del govern i el conseller d'Economia, Oriol Junqueras, va reduir el deute amb aquesta ciutat. I si tinguéssim i gestionéssim tots els nostres recursos econòmics, si no hi hagués un dèficit fiscal que estan patint els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, possiblement invertiríem més. I els pressupostos, li dic, del 2019 del Govern de la Generalitat de Catalunya seran pressupostos que apostaran per l'habitatge i que apostaran encara més per les polítiques socials. Però també vostès s'obliden de que vostès critiquen Esquerra Republicana, altres formacions polítiques, però s'obliden de que hi ha organismes com la Diputació de Barcelona, que vostès mai recorden, que fan inversions en aquesta ciutat, per exemple, fan inversions
quan es farà un camp de futbol del camp de la Torrassa, quan fan altres tipus d'inversions, quan es fa inversions perquè hi hagi els plans d'entorn, quan hi hagi el tema de la teleassistència, amb el tema de les biblioteques i amb el tema de les escoles bressols, entre de moltes altres inversions que vostès intenten amagar i que vostès s'atribueixen com a pròpies quan les ha desenvolupades i les ha potenciat amb diners de la pròpia Diputació. I vostès, amb aquest any, el que han preferit, és dir, Esquerra Republicana de Catalunya sempre s'ha proposat propostes concretes per millorar aquesta ciutat. Però vostès han preferit pactar amb trànsfugues, que vostès van comprar, vostès han preferit pactar amb la dreta, amb trànsfugues de dretes, perquè li surt gratis, no tenen que pactar res més, li surt gratis. I han preferit doncs, pactar amb el transfuguisme, amb la dreta, en lloc de pactar amb les forces d'esquerres i poder fer uns pressupostos més socials i al servei dels ciutadans i les ciutadanes d'aquesta ciutat. Molt bé, senyor García. Mire, senyor Brinqui, no van a hacer trampas al solitario. Nosotros lo que decimos es lo que se desprende de los informes de la intervención, que les advierten a ustedes año tras año de la baja ejecución de los presupuestos y que no los cumplen. Y lo leemos en lo que dice quien fiscaliza lo que tiene que hacer el gobierno. Y les recilla y les dice, pero ustedes siguen, R, no hacen ni caso. O sea, que no es que nosotros nos lo inventemos, lo dicen quien son los órganos competentes para decir al gobierno, oiga, ustedes van mal, no ejecutan los presupuestos, hay una baja ejecución varias veces, de ahí lo leemos. O sea, que no haga, ¿cómo que? Sí, sí, lo dice. Hombre, no dice con esas palabras, van mal, pero dicen que hay una baja ejecución. Y eso se supone que van mal, que lo hacen. Sí, señor Brinqui, sí, señor Brinqui, se lo dicen más de una vez. Y luego otra cosa, mire, le voy a leer una cosa. El cómputo se hace sin incluir los gastos de personal, claro que sí. ¿Sabe usted que quien corresponde, la Asociación de Directores, Directoras y Gerentes de Servicios Sociales de España, retiró a Ávila y Soria, que decían que dedicaban más de 200 euros por habitante a los servicios sociales, pero hacían la misma trampa que hacen ustedes. Metían ese capítulo 1 que no tienen que meter, porque aquí se habla de lo que va directamente y del beneficio que tienen en cuanto a qué es la cosa a la gente, al servicio social. No, eso son trampas y, de hecho, a esas provincias los retiraron. ¿Por qué? Porque hacían las mismas trampas que hacen ustedes. No estoy de acuerdo con eso. Y ustedes lo saben, invierten ustedes por casi la mitad de lo que se recomienda en servicios sociales. Ya lo pueden vestir como quieran. Y ya les digo, mírenselo, Asociación de Directoras Generales y Gerentes de Servicios Sociales en España. ¿Me entiende? Retiró a Ávila y Soria porque hacían trampas, poniendo ese capítulo que no toca, ¿vale? Mire, seguimos en la mitad de lo que tenían que invertir en servicios sociales, por debajo de la media que recomienda el sector, ¿me entiende? Mire, la subida en servicios sociales palidece ante la subida del 49,5% en el distrito cultural o 69% en la promoción turística, ¿no? Ustedes quieren por narices convertir esta ciudad en algo que no le toca, porque si bien está bien que la enseñemos al mundo, no como lo hace Nuria Marín, que es a base de promocionar su figura política, pues no pasa nada, pero es que gastan un dineral. Y lo detrás de esas partidas, ya le he dicho muchas veces que esto es cuestión de prioridades. Es cuestión de prioridades y ustedes no las tienen. En el Distrito Cultural un 69% de incremento. Vamos, van a saco con lo que identifica Nuria Marín, que le da lo que le da. En esa subida en cuanto a protagonismo, en cuanto a tener esas portadas, porque en definitiva lo que quiere es, bueno, yo no sé, le gusta el famoseo, ¿qué vamos a hacer? Y nos cuesta un dineral. Y nos cuesta que ha comido con todos los directores de todos los periódicos, gastándose una cantidad importante de dinero y él ha subido esa partida este año también. Muy bien. Señor Usillas. Sí, algún comentario, porque el redundar pleno tras pleno algunas afirmaciones que son directamente falsas, pues yo creo que necesitan aclaración nuevamente. Parece ser que el señor García, después de que le dijera de dónde sacaban ese dato, lo ha vuelto a encontrar, ha encontrado la fuente, enhorabuena. Pero yo que soy un asiduo visitante de esa web y de los estudios que publican, porque son francamente interesantes, señor García, que no insista con la mentira, que no tiene razón, que los datos no dejan de contar los datos de personal. No obstante, su insistencia en esta mentira lo que demuestra es que
no tiene mucha idea de cómo funcionan los servicios sociales. Perdóneme que se lo diga. Oiga, usted ha acabado su show, pues ahora permítame contestarle. No, demuestra que no tiene mucha idea de cómo funcionan los servicios sociales, porque el instrumento en muchas ocasiones es el trabajo que hace cada profesional. Y permítame, estaría muy bien que se preocupase de vez en cuando realmente de ver cómo funciona. Para usted probablemente lo que tiene en su imaginario y probablemente a lo mejor lo que si llegan a gobernar en Andalucía con la ayuda de algún partido nuevo, como ustedes, nuevo, nuevo pero un poquito antiguo. Señor García, usted ha acabado ya el tiempo de su show, ha acabado su show. Probablemente lo que ustedes, en lugar de profesionales, lo que pongan serían máquinas expendedoras, que a lo mejor es lo que más va en su línea política y en su línea ideológica. Pero le insisto, deje de menospreciar el trabajo que realizan las profesionales y los profesionales sociales de este ayuntamiento. Bueno, señor... ¿No? Sí, señor Belver. Sí, per intentar acabar la intervenció d'abans, que no em donava temps. Mire, señor García, usted supongo que ha cogido la carrerilla y de lo que se trata ahora es de venir aquí a hacer mítines de aquí a final de mandato a buscar lo que no encuentra en otros sitios. Supongo que cuando habla de la desilusión de la gente por el Partido Socialista es en la depresión en que caímos los militantes del partido aquí en Hospitalet cuando nos enteramos que usted marchó. Cuando usted dejó el Partido Socialista caímos todos en una profunda depresión y nos ha llevado a este desastre. Entonces, mire, se lo voy a decir de otra manera, no, no nos deprimimos, nos quedamos tranquilos. Ahora podemos hacer políticas de izquierda sin que nadie desde dentro del Partido Socialista nos diga que nos estamos equivocando. Somos un partido de izquierda, ustedes son nuestros adversarios, lo hemos demostrado, ustedes insisten en demostrarlo pleno tras pleno y de aquí a las elecciones lo seguiremos demostrando. En campaña lo volveremos a demostrar y espero que en el próximo mandato lo sigamos demostrando. Ustedes ahí y nosotros aquí. Todo eso, evidentemente, con el apoyo mayoritario de los ciudadanos. Molt bé, diu la senyora secretària que el número 8 per part del Partit Popular no s'ha fet el posicionament. A favor. A favor? A favor. Molt bé. Quedarien, per tant, aprovats tots els dictàmens, inclòs, evidentment, el pressupost i les ordenances fiscals. Passem a la Comissió Permanent de Drets i Territori, senyora secretària. La Comissió Permanent de Drets i Territori de l'Àrea de Benestar i Drets Socials, l'acord relatiu a l'aprovació de la minuta de la tercera addenda al conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de l'Hospitalet i el Consell Comarcal del Barcelonès per a l'assignació d'ajuts complementaris als ajuts individuals de menjador per als alumnes de les escoles del municipi curs 2018-2019. L'acord relatiu a la inadmissió d'un recurs de reposició interposat contra l'acord de sanció al senyor RPR per infracció de la normativa sobre tinença de gossos considerats potencialment perillosos i la confirmació de la sanció per import de 2.404,06 €. Espai públic, habitatge, urbanisme i sostenibilitat, l'acord per ratificar l'addenda a la pròrroga per l'any 2018 del conveni de col·laboració i d'encàrrec de gestions entre l'Agència d'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament d'Hospitalet, aprovat pel ple municipal en data 24 d'abril 2014, relatiu a l'oficina local d'habitatge situada en aquest municipi. Molt bé, però no hi ha cap explicació prèvia, doncs senyor Rafa Jiménez. Sí, gràcies, a favor de tots els punts. Senyora Santón. Gràcies, a favor dels tres. Senyor Martín Hermosín. Gràcies, a favor de los tres puntos. Senyor Alonso. A favor de los tres punts, sisplau. Senyor Cristian Jiménez. A favor del novè, ens abstindrem en el desè i també abstenció en l'onzè. Molt bé, per part de senyor Monrós. Sí, des del Partit Demòcrata votem a favor dels tres. Senyor Esplugues. Des del Partit Popular votarem a favor de los tres puntos. Senyor García. A favor d'altres dictàmens. Senyora senyora Juliana Carballeira. Pel que fa al dictamen número 9, el del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de l'Hospitalet i el Consell Comarcal pels ajuts individuals amb engatjador, com sempre fent a tots els punts que tenen a veure aquests tràmits, ens abstindrem pel nostre desig, que ja hem reiterat en aquest ple molts cops, de gestionar aquests ajuts des del propi Ajuntament.
I pel que fa al dictamen número 10, votarem a favor, sempre recordant la nostra demanda i reiterem la necessitat que aquesta ciutat tingui una política alimentista valenta i transformadora i comenci a ser una ciutat respectuosa i responsable en la tinença dels seus animals. Moltes gràcies. Sí, respecte al punt 11, que és la pròrroga del conveni de col·laboració d'encàrrec de la gestió entre l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament de l'Hospitalet, nosaltres votarem a favor perquè necessitem parc públic d'habitatge de lloguer i poder regular el preu dels lloguers en zones d'alta pressió especulativa. Portem anys fent propostes per fer de l'habitatge un dret real com marca la Constitució. Per assolir aquest objectiu és necessari que una oficina de l'habitatge que respongui a les necessitats de la gent gestionant unes polítiques públiques dissenyades per afavorir l'accés a l'habitatge de lloguers en funció dels ingressos de les famílies. Caldria replantejar les polítiques d'habitatge actuals perquè l'Hospitalet pugui liderar la solució del dret a l'habitatge digne i no com ara, que són part del problema. Votarem a favor, però tenint en consideració totes aquestes puntualitzacions que estem fent. Molt bé, per part de Ciudadanos. Sí, señor Rosillo, mire, lo que no vale es que cuando hay unos profesionales que indican lo contrario a lo que usted dice, usted lo descalifique, eso es lo que no vale. Y ahí he estado nombres y usted lo descalifica porque no, porque lo que dicen a usted no le interesa. Y evidentemente para mí o para usted debería tener la misma credibilidad que tiene lo que decimos nosotros, exactamente igual. ¿Por qué tiene que ser los suyos los buenos y los que decimos nosotros los malos? Descalificar a profesionales o asociaciones que dicen una cosa porque a usted no le gusten los números o no le cuadren o digan lo contrario a lo que usted dice, me parece mal. Yo no descalifico lo suyo. Ahora que los vecinos y vecinas son los que tienen que valorar lo que decimos unos y otros. En definitiva, que no cumplen y punto, ya está. A nuestro modo de ver, que es tan legítimo como el suyo. Por lo tanto, tenga en cuenta eso. Mire, estamos a favor del número 9, nos abstendemos en el 10 y a favor del 11 también. Gracias. Muy bien. ¿Alguna cuestión? Sí. ¿No? Entonces, quedarían aprobadas. Quedarien aprovats els tres dictàmens.